Doncs aquí tenim el campió de 1.500, una mica potser inesperat, encara que estava dins de les opcions. Una setmana duríssima, què millor que un homenatge al pobre Joan Montserrat. Suposo que en aquests moments de sensacions molt particulars, no? Sí, la veritat és que no venia amb gens de ganes de córrer. Corria perquè sabia que ell voldria que corrés en el campionat, però que sempre, des de ben petits, ell el que volia era que ens ho passéssim bé i competíssim i disfrutéssim de l'atletisme. I he pensat que què millor que vindre aquí i intentar honrar-lo dins del que podia. La cursa ha estat lenta. Creus que t'ha afavorit o si hagués sigut ràpida també haguessis pogut sortir tant? Bé, jo crec que si hagués sigut ràpida també podria... Tinc les meves cartes, hem entrenat bastant per dalt aquest hivernal. És veritat que aquestes últimes setmanes ja estàvem baixant perquè es veien els campionats, no havíem tocat pràcticament sèries ràpides i hem esperat una carrera lenta, però crec que amb les dues ens hauríem anat bé. Doncs molta sort en el teu futur i enhorabona per aquesta victòria que val realment doble. Gràcies.